Bé, bona tarda. Doncs el darrer ple de l'any, el darrer ple ja de l'exercici 2023, normalment els plens amb aquestes dates són lleugers i aquesta doncs, ens hem ratificat amb aquesta tendència. Portàvem una modificació de les darreres ordenances, més que una modificació, un aclariment respecte al règim transitori, és dir, per què la modificació d'aquesta ordenança, ens venim a referir a la de la bonificació respecte de l'impost de l'IBI de tots aquells que hagin instal·lat plaques fotovoltaiques. Saben que s'han reduït els percentatges i per tenir clar que les situacions jurídiques creades amb anterioritat, és a dir, tots aquells que abans del 2023 havien demanat les exempcions, mantinguessin el règim anterior, aquell pel qual van fer la seva inversió en la seva casa. Per aclarir aquest tema de que no hi hagués modificació d'uns respecte de les situacions noves venideres que s'han creat a la nova ordenança, doncs s'ha fet aquest aclariment. Igualment hem fet una modificació amb el que són els preus de la zona esportiva municipal, uns ajustos, petits ajustos, que malauradament també, com tothom sap, amb el nou any arriben generalment nous preus i quasi mai van a la baixa. En aquest cas són petites pujades, que més que pujades són ajustos per traslladar el cost d'aquestes instal·lacions en les taxes que es cobren pel seu funcionament. També hem estat interpel·lats respecte al tema de la retirada dels contenidors de poda, que, com vostès saben, i si no els informo novament, que aquells contenidors grans metàl·lics, que n'hi ha 33 al municipi, estan desplaçats en diverses zones del municipi, que eren o havien de ser susceptibles únicament per recollir poda, doncs malauradament se'ls estava donant un ús molt exagerat ja darrerament per professionals de la poda que no es feien càrrec d'un residu que havien de gestionar ells pel seu compte, i aquests contenidors no estaven per aquestes tasques, i molt pitjor encara que eren receptacles de qualsevol altre voluminós o deixalla que algú qui fos tenia a bé desfer-se i depositar-la allí. Insistim, aquest és un cost, és un servei que té un cost considerable. Hem valorat la situació. També som conscients que hi ha moltes unitats d'IBI, per dir-ho així, que tenen jardí, però n'hi ha moltes més que no tenen aquest jardí, per tant no generen aquesta deixalla que és la poda. Com vostès saben, tots paguem per igual, la taxa de deixalles no inclou aquesta recollida, i fins que no trobem el sistema alternatiu, que poder anirà per la porta a porta, les saques, adquirir unes saques que ja vam fer una prova pilot a l'Eixample, no va anar malament del tot, doncs fins que no tinguem aquest sistema, malauradament hem hagut de deixar de retirar aquests contenidors, i doncs ja m'ha hagut una explicació al respecte que va en aquesta línia que els he dit. Hi ha res més, les felicitacions o desitjar que tothom tingui unes bones festes, una bona entrada d'any, i un millor any, desitjar que aquest 2024 sigui millor que el 2023, i res més, emplaçar-nos de cara a l'any que ve, en el següent exercici, a veure si les coses milloren i tirem tots endavant. Gracias. Hola, muy buenas tardes. Hoy, en el pleno de hoy, se ha aprobado la actualización o la subida de precios del CEM, de la zona deportiva de l'Eixample. Nosotros nos hemos abstenido porque encontramos que todo lo que sean las subidas de precios pues afecta a nuestros usuarios y a todo el municipio, a las personas que desempeñan un deporte o que hacen uso de esas instalaciones, y nos hemos abstenido. En ruegos y preguntas hemos hecho dos preguntas y un ruego. Una de las preguntas es sobre el ruego que hicimos en el pleno anterior sobre la limpieza de la Avinguda Sant Jordi y la Arc de Barà. Solicitamos que se hiciese una limpieza porque habíamos recibido quejas de los vecinos, y hemos vuelto a recordarle al equipo de gobierno que no se ha efectuado ese tipo de limpieza.
Y la segunda pregunta es sobre una información que hemos recibido sobre un remanente de 9.000 euros y hemos pedido que nos gustaría saber en qué partida se va a destinar este remanente. El ruego que hemos hecho hoy en este pleno está relacionado con el alumbrado navideño, que sabemos que todo el alumbrado está conectado al alumbrado público, pero hay partes del alumbrado público que no están conectados. Entonces sabemos que el alumbrado público se apaga a las 8 de la mañana y para economizar la factura de la luz hemos hecho ese ruego al equipo de gobierno para que todo el alumbrado que no esté conectado a las instalaciones de la red pública se puedan apagar a las 2 de la mañana. Y simplemente pues esto es lo que hemos hecho hoy en este pleno. Quisiera felicitar las Navidades a todo el mundo y desearos unas felices Navidades y un próspero año nuevo. Muchas gracias. Bé, bona nit. Avui, en el ple d'avui, ha estat un ple bastant curt, amb poquets punts de l'ordre del dia, però així a nivell per ressaltar algun tema, s'han aprovat els preus públics relacionats directament amb la zona esportiva municipal, la zona esportiva de l'Eixample. En aquest punt nosaltres ens hem abstingut en el sentit de que entenem que els preus pugen per una banda, però tot i que estem en contra del tipus de gestió, que és un servei públic de gestió delegada, de gestió privada, aquest tràmit ja el vam passar, ja tenim aquesta gestió delegada en mans d'una empresa privada i, per una banda, no estem d'acord amb segons quines pujades d'aquest tipus, a la quantitat de pujada que hi ha hagut, però, per una altra banda, també entenem que és una empresa privada i ha d'intentar regular els preus. I per això hem votat abstenció. I res més, comentar els pregs i preguntes. Hem mostrat la nostra preocupació en aquesta decisió del govern de retirar els contenidors de la poda, que el dia 1 de gener ja no hi seran als nostres carrers. Sí que és veritat que entenem que un mal ús hagi pogut produir aquesta decisió, però tampoc arribem a entendre el per què per uns quants hem d'acabar pagant la resta de rodencs i rodenques aquesta decisió només per un mal ús d'uns quants. Entenem que s'hauria de fer algun tipus de gestió més de càstig cap a aquesta gent que fa un mal ús d'aquests contenidors. Per això hem demanat dades específiques per saber quines dades han utilitzat per prendre aquesta decisió, perquè el que ens hi trobarem possiblement, per desgràcia, serà que la gent no portarà la poda a la deixalleria o la deixalleria no donarà l'abast per tot el municipi i ens trobarem restes de poda o bé al costat dels contenidors o bé on estaven abans els contenidors de poda. Bé, dit això, només per finalitzar, desitjar-vos a tots i a totes, a tots els rodencs i totes les rodenques, un molt bon Nadal, que gaudiu de la família, que gaudiu d'aquestes festes i molt bona entrada d'any perquè aquest 2024 sigui millor que aquest any que deixem enrere. Res més, bon Nadal i moltes gràcies.